Hola, què feu aquí darrere? Mireu que estava ara aquí llegint l'Arca de Babel i trobava moltes i moltes paraules d'aquelles que de vegades no sabem ben bé què volen dir. Algunes me les he inventades jo, per exemple, saccionari, que és la suma d'un sac, i un diccionari, que és el que fan servir a la tribu de l'Alfred i l'Elisabet, que com que no saben parlar, han de traginar tot un seguit de coses dins d'un sac, no? I és en aquesta història de l'Arca de Babel que aprenen un munt de paraules. És per això que farem aquest concurs aquí des del blog i que jo cada setmana us aniré llançant una paraula, us en diré el sentit, una paraula que potser abans no coneixíeu, però que pugui suggerir-vos a vosaltres també de definir-la de maneres diferents. Per exemple, avui, que estava llegint la part que corren pel Mare Nostrum, per la Mediterrània, he topat amb la paraula Mare Magnum. Què vol dir Mare Magnum? Sí, ja sé que potser alguns coneixeu un centre comercial a prop de la platja de Barcelona que se'n diu de Mare Magnum, però en català, Mare Magnum, que és una paraula que ve del llatí, de mar enorme, de mar grossa, de la Mediterrània, vol dir una extrema confusió, una mica d'embolic, allò que de vegades passa dins del mar, que tot s'embolica i resulta confús. Però Mare Magnum és una paraula que dona molt de sí. Hi ha una mare, hi ha un magnum, que també podria ser un gelat, ja ho sé. A vosaltres, què us suggereix la paraula Mare Magnum? Com la definiríeu? Penseu que aquí, en aquest blog, cada setmana destacarem les definicions més enginyoses, més afinades, més originals i més creatives. Comencem, doncs, amb Mare Magnum.